Soc professor de la Universitat de Girona, faig de director de l'Afers Lego League. Em dic Ivet Folcaldehuelo, tinc 14 anys i sóc entrenadora de l'equip RobotGo. Soc Esteve Camós i sóc l'entrenador de l'equip M9 Lego Team de la Salle Cassà de la Selva. És una manera de que els nens aprenguin ciència i tecnologia i agafin aptituds en aquests rols que és molt difícil aconseguir. Els ha ajudat molt a treballar en equip, a saber organitzar-se a la feina i a saber fer un projecte per un dia en concret i saber-lo presentar davant de gent. Què millor que passar-s'ho bé, divertir-se, per aprendre. Soc la Meritxell, tinc 13 anys, soc de l'equip M9 Lego Team de Cassà de la Selva. Que ens agrada això de la robòtica, a més que podem treballar més amb equip. Sempre a últims moments ens falla tot i ho tenim que tornar a fer, però ha anat bastant bé. The rhythm that we rock to. Bang, bang, boogie, up jumps the boogie.